Soc la Gina, Georgina Calvet Cortés, i soc la cara visible de Pilates Soup Lake. La secció d'stand-up paddle en aigües tranquil·les de Pyrenees Mountain Well. La raó de crear aquestes sinergies amb el Geopark és l'observació i el disfrute del territori i de la natura. Per mi el territori és casa, és família, és la nostra història. A la gent que ve aquí els ensenyaria aquesta perspectiva de disfrutar del Pallars i del Pirineu des de l'aigua, des dels seus rius i des dels seus llacs. Jo també soc Geopark.